tanmateix, a partir dels anys 20 i 30 és on ens hem de traslladar per començar a trobar els primers plantejaments seriosos i enfocats a les vies polítiques del pancatalanisme. D'exponents del pancatalanisme podem situar a Catalunya, per exemple, l'historiador Antoni Rovira i Virgili, va ser diputat al Parlament de Catalunya, historiador molt conegut, també l'historiador Ferran Soldevila, al País Valencià el mestre Carles Salvador, un dels impulsors més importants de la llengua catalana en l'ensenyament a València, i un altre intel·lectual, Nicolau Primitiu. Perquè fa a Mallorca podríem situar el no menys important intel·lectual Gabriel Alomar. Al llarg dels 30 sí que algú s'ho planteja de manera política, però no sobretot com per construir un estat propi, sinó en gran part per reconduir la història d'Espanya i reformular la definició territorial de l'estat espanyol. És a dir, crear una Espanya on els quatre grans conjunts nacionals que creien els catalanistes, el castellà, el galaico-portuguès, el basc i el dels Països Catalans, visquessin una federació més o menys harmònica. La voluntat de construir un estat amb el mapa dels Països Catalans com a base era d'un sector molt minoritari i sobretot concentrat al Principat de Catalunya. Textos molt importants pel que fa al pancatalanisme seria el manifest contra les desviacions en el concepte de llengua i pàtria de l'any 34, on una sèrie d'intel·lectuals on podíem trobar Pompeu Fabra, Antoni Rovira i Virgili, Ferran Soldevila, Gabriel Alomar, propugnaran el trencament de la confusió entre les relacions d'Occitània i els Països Catalans i aquests mateixos com a conjunt nacional. Després, a l'any 36, trobem un altre conjunt de textos, seran dos molt importants, que serà el missatge als mallorquins, que serà una iniciativa propugnada des dels sectors de catalanistes de dretes, de Francesc Cambó, Joan Estelrich, però juntament amb la Generalitat, on es propugnarà un acostament cultural i fins i tot polític amb els sectors catalanistes de les Illes Balears. Aquest manifest tindrà una resposta, la resposta als catalans, que organitzaran els sectors catalanistes de Mallorca, i serà un conjunt de textos molt interessants en aquest camp, encara que la Guerra Civil esclatarà posteriorment i ho deixarà tot en un no-res. Si busquem en la història, el primer cop que apareix el terme Països Catalans és a finals del segle XIX, en un escrit d'una revista catalanista, 1888, i surt com una en minúscules i d'una manera aïllada. La següent vegada on ja es plasma en un llibre i se l'adjudica un conjunt nacional, jo diria que és el Ferran Soldevila amb un llibre d'història per nens de l'any 28. Per exemple, trobarem l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana, que era una associació que preconitzava que el català sigués la llengua vehicular a l'ensenyament a Catalunya, que col·laborarà molt amb l'Associació Protectora de l'Ensenyança Valenciana, que farà el mateix al País Valencià, o amb un grup molt similar a Mallorca. També podem trobar organitzacions independentistes de caire cultural, com Palestra, que intentarà tenir activitats a tots els Països Catalans, i sobretot l'organització, en tant que administració més important que preconitzarà el pancatalanisme, serà la Generalitat Autònoma. A partir de que Catalunya tingui un estatut d'autonomia, Catalunya serà el centre del moviment pancatalanista, intentarà ajudar a tots aquests grups, que tant a Mallorca, València, Perpinyà, intentaven fer ressorgir un nacionalisme de Països Catalans, amb ajudes